que no. Que sí, que no. fora. No. Fora? No, no, Fora? no, no, Fora? no. Fora, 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 fora. No, no, ai, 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 que cai, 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 que cai. Ai, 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 ai. Un, dos. Ai, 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 ai. Au! Però què dius? Què me dices, Mr. Bear? No entenc res. Que si tens por del termòmetre? No, que el termòmetre no fa por. Oi, que no us fa por a vosaltres? No. Ho veus, com amb aquests nois i aquestes noies no els hi fa por? I a tu, Pepus, que et fa por? A mi em fa unes pessigolles, posa'm el que vull riure, vull riure. Que no, que ara hem de mirar si en Frederic té febre. D'acord, vinga, va, aixeca l'aleta. Així, molt bé. Tic-tac, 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 tic-tac. Una Obertura avui, Què passa? que sóc la Caterina. Ai, Caterina, Caterina, que no estàs fina. Oi, tant, que estic fina. És en Frederic, que està malalt. Heu tingut pardals? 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 Que no, que les gallines tenim pollets? Coc. Enhorabona, ja us duré un regal. Ai, no, doctor, que li fa mal la gola. Una gorra? Està bé, una gorra de colors per tots dos, perquè no us baralleu. No, Frederic... Ai, doctor, sisplau, vingui de seguida. Saps que et dic que vinc, que no entenc res. Ah, d'acord. Ja vinc, Que no trobo l'escala. Molt bé. La recepta diu... Enciam per la cresta llampant. Marxant una d'enciam per la cresta llampant. Enciam? Enciam? Enciam per la cresta llampant. Ei, Caterina, t'has mirat bé? T'has sortit bigoti? Hauràs d'anar a cal barber? Coc. Sabeta per la panxeta. Saber. Oi! Aquesta sabeta està molt fresqueta, Sabeta per la panxeta. Coc. Més sabeta per la panxeta. Coc. Patateta per la poteta. Pata. Patateta per la poteta. Op. Més patateta, grilladeta per la poteta. Op. Caterina. La mare fa sopes de ceba i cigró, remena, que bones que són. La mare fa sopes de ceba i cigró, remena, que bones que són. Molt bé, per què no ens ajudeu més, a part de seguir amb les mans, remeneu quan es caigui i fins i tot cantant. Estem al cas. Vinga. A remenar. Remena, que bones que són. Tornem. Frederic. Oh, crema, molt crema. Crema? No,
No crema pas. No. Oh, pica, pica aquí, pica allá, pica, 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 pica. Pica. No, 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 no. No pica pas, Frederic. Ai, ai, ai. Està salada, està molt salada. Ja està salada. És salada? Sí, sí, sí. Està salada. No. No. Mira, la primavera ha vingut. Oh, tengo una mica el sense. Oh, la meva idea ha funcionat. En Frederic s'ha animat i s'està prenent les... S'ha pres la sopa. Cocora, co. La gallina estava en el balcó, la gallina s'adormia i el gall li fa un petó.